Em diu Elia Lutze i soc assessor d'alemany i en aquest vídeo parlaré sobre l'estada d'Erasmus que vaig fer a la Universitat de Bielefeld. En la presentació parlaré dels objectius, faré una descripció de l'estada, així com una valoració, i després donaré algunes informacions extra i conclouré aquest. En primer lloc, com ja he dit, em diu Elia Lutze, soc assessor d'alemany al Centre d'Autoaprenentatge de Llengües que pertany al Servei de Llengües i Terminologia de l'UGI. Vaig fer una estada formativa al Fachsprachenzentrum, que seria el CAL de la Universitat de Bielefeld, al març de 2017, durant 5 dies. Bé, alguna informació principal. Bielefeld té 329.000 habitants i la universitat té 23.000 estudiants. Va ser fundada l'any 1969 i ara mateix està en fase de modernització, reforma i construcció de nous edificis. A més, és un campus únic, és a dir, és bastant semblant a la nostra universitat Jaume I, un poc més gran, però més o menys una universitat mitjana en una ciutat mitjana. Així podeu veure uns grafitis que hi ha a l'entrada de la universitat. Els objectius eren aprendre, òbviament, de com treballen al Fachsprachenzentrum a Bielefeld, contribuir a la internacionalització de la UGI i millorar el servei de la nostra universitat. Per això vaig proposar un projecte de tàndem virtual amb la Universitat de Bielefeld. Una estada, la principal, al Fachsprachenzentrum, però a més també vaig visitar altres serveis de Bielefeld. D'una banda, el Zentrum für Lehre und Lernen, que seria el centre d'aprenentatge i ensenyament, que dona servei que ajuda tant al professorat com a l'alumnat. Després tindríem .com, que seria el centre d'aprenentatge d'alemany per a estrangers sobretot, però també per a estudiants alemanys per millorar el seu llenguatge acadèmic. Després tenim el departament de DAF, d'alemany com a llengua estrangera, que també vaig poder visitar. I finalment vaig poder parlar amb una responsable de l'International Office, de l'ORI de Bielefeld. Podeu veure unes fotos del Fachsprachenzentrum. Em va agradar molt perquè, com podeu veure, és un lloc molt còmode, és un lloc de bon ambient, on pots seure còmodament, on hi ha llibres, etc. La de l'estada és molt bona, ja que vaig aprendre moltíssim, i a més vaig poder fer contactes, veure altres tipus d'enfocament didàctic i vaig poder iniciar un programa de tàndem virtual i esperem que pugui haver-hi futures col·laboracions entre totes dues universitats. Informacions. Bé, els aeroports pròxims són Düsseldorf, Colònia, Hannover, Bremen i Paderborn, i jo vaig triar el de Colònia perquè era el més barat en aquell moment. A més em vaig allotjar amb Airbnb, també perquè era l'opció més barata. En Bielefeld em van preguntar per què vas vindre justament a la nostra universitat, quan no tenim ni mar, ni riu, ni som capital. Bé, és veritat, però el servei, l'oferta de serveis que té el Fachsprachenzentrum em va parecer molt interessant i, de fet, com ja he dit, com que he après molt, la valoració és molt positiva. Hi ha alguns llocs d'interès turístic que poden ser interessants, com el centre històric, el castell Sparrenburg, el museu Dr. Edgar, que és un museu de l'empresa alimentària, on es poden veure tots els processos de producció dels aliments, i la Kunst, el museu. Així podeu veure uns grafitis que hi ha a l'entrada de la universitat.